Bé, com a alcalde, jo el primer que he de dir és que representa un honor, no?, el fet de celebrar aquestes jornades modernistes. Sempre hem buscat, any rere any, intentar superar-nos i crear un relat que donés una història viva a la representació que estem fent. I aquest any hem fet una aposta molt gran. Hem passat amb una lliga superior i estem parlant de la visita del rei Alfons XIII. Va venir a Tarragona, sabent que van a altres poblacions, i nosaltres, com a municipi d'Espallaresos, el que vam fer va ser fer un convit que vingui a Sa Majestat el rei Alfons XIII i pugui visitar el nostre pintoresc poble. Com a regidor de Cultura, aquesta 5a edició de les Jornades Modernistes consoliden l'activitat i la implicació de tot el municipi dintre de la importància del modernisme que va tenir pel nostre poble, i us convidem a participar el dia 7, 8 i 9 de novembre amb totes les activitats que tenim previstes per tothom.
turisme s'implica molt en les jornades modernistes perquè el poble dels Pallaresos té un munt de potencial que vull que la gent coneixi. Tenim la Casa Bofarull, que és una magnífica casa, que és museu, tenim Ca l'Andreu, ni està l'església, que tot forma part de l'arquitecte Jujol, Josep Maria Jujol, que molta gent ha sentit parlar d'aquest arquitecte, però potser no coneixi tant les obres que té en aquest municipi. Llavors, per això, des de la Regidoria de Turisme, el que volem és impulsar que la gent vingui aquí al poble i conèixer les obres mestres que té l'arquitecte Josep Maria Jujol. Bé, doncs, us convidem a tots plegats a vindre en aquestes 5enes jornades modernistes Pallaresos 1900. Com podeu comprovar, aquí trobarem de tot, i més enguany molt més especialment, perquè el rei Alfons XIII ens ha promès que vindrà a visitar-nos i, com comprendreu, tenim el poble de peus per amunt. Així que, doncs, dia 7, 8, 9 de novembre, tots aquí plegats, us esperem amb els braços oberts. Escena 5, toma 1, acció! Quan vulgui. M'ha de fer la pregunta, no? Ja te l'he fet abans! No passa res, no passa res. Corten! Escena 13, toma 1, acció! Mireia, sac! Sí, digueu-me! Cap allà, teniu que anar cap allà, que ha vingut el rei! El rei! Sí, vinga, vinga! Canvia't el gorro, per això! Treu-te el gorro! Treu-te el gorro! Escena 9, toma 1, acción! Sí, sí. Digueu-me! Que acaba de llegar el rey, venga ya. ¡Ay, el rey! ¡Oh! Venga, tanta tontería, cascada ya, hombre, venga. Toma 2!
Escena 29, toma 1, acció! Ja, fruita? No. Escena 29, toma 3, acció! Tu com a regidor de Cultura, què en penses una mica de les jornades perquè serveixen? Doncs aquesta cinquena edició de les jornades modernistes està plenes d'activitats que fa... Que no passa res. Escena 23, toma 2, acció! ¡Ay, perdón! Toma, Escena 30, toma 1, acció! Pues mira, la reverenda de turista... Escena 30, toma 2, acció! Tu com a regidora... Pues parles tu directament, ja. Vale. Vale? Vale. Vinga. Bueno, por el rey, Vinga! por el rei. L'anarquia! L'anarquia. I no tenim partits anàrquics a dintre del govern, imagina't.